Contes clàssics. Els tres bocs gruny. Vet aquí que una vegada hi havia tres bocs. Un de petit, un de mitjà i un de molt i molt gros. Tots tres es deien Gruny. Fa un dia molt maco, Gruny. Maco de debò, Gruny. Totalment d'acord, Gruny i Gruny. Un matí, els tres Gruny van descobrir un turó d'herba alta, verda, fresca i esponerosa. Van obrir molt els ulls i l'estómac els va grinyolar. S'havien de cruspir aquella herba fos com fos. Però, per arribar a l'herba, havien de travessar un pont que creuava un riu molt fondo. I a sota d'aquell pont hi vivia un ogre. Un ogre alt i sapat, dolent i lleig, i a sobre famolenc. L'ogre no era pas vegetarià, no? L'ogre es cruspia tothom que provava de travessar el pont. Els tres bocs sabien que havien de ser molt llestos per poder passar. I es van empescar un pla. Era molt perillós, però estaven decidits a arribar a aquella herba tan bona. El boc més petit es va tensar al pont. Patrip-patrap, feien les seves paulles. L'ogre es va plantar d'un salt al pont i li va barrar el pas. Qui és que gosa passar pel meu pont? Sóc jo, el petit dels bocs Gruny. Vaig cap al turó per cruspir-me aquella herba tan bona que hi ha. L'ogre ho va trobar molt divertit. No podràs, perquè jo et devoraré abans. Ai, no, sisplau, no te'n mengis. Sóc massa petit, seria molt poca cosa. L'ogre va prendre mides al boc. Sí, era molt petit. Espera que arribi el Gruny mitjà. És molt més gros que jo. L'ogre va decidir que el boc petit no li faria gaire profit. Sí, valia més esperar el mitjà. Avui t'ha tocat la rifa. Au, fuig d'aquí. El boc petit va travessar el pont corrent i es va amagar darrere d'una roca a l'altre costat. Poc després va anar cap al pont el Gruny mitjà. Patrip-patrap, patrip-patrap. L'ogre ja l'estava esperant llepant-se els bigotis. Qui gosa passar pel meu pont? Escolta un moment, ogre, no te'm deus voler cruspir, oi? Esclar que sí. Però hi ha un altre boc que està a punt d'arribar i és molt més gros que jo. L'ogre s'ho va pensar i rumiar. El boc mitjà era més gros que el petit, però no era gran cosa. Sí, esperaria el tercer boc Gruny. Allò sí que seria un banquet digne d'un ogre. Tens molta sort de no ser el més gros de tots tres. Fuig d'aquí. El boc Gruny mitjà va travessar el pont disparat i també es va amagar darrere la roca amb el petit. Tots dos contemplaven l'escena preocupats. El boc Gruny més gros de tots tres va començar a travessar el pont. Patrip-patrap, patrip-patrap, patrip-patrap. Es va aturar i es va encarar amb l'ogre que era a l'altre costat. L'ogre estava molt engrescat. Per fi faria un tiberi com Déu mana. Ah, ets el boc més gros de tots tres. A tu sí que et devoraré. El boc Gruny més gros sabia que era gros, però era prou gros per enfrontar-se amb un ogre famolenc. Va respirar fondo i va clavar les paulles a terra. Així que te'n vols menjar. Intenta-ho, cara lletja. L'ogre ho va trobar molt graciós. No, si no ho intentaré, ho faré. L'ogre va arrencar a córrer cap al boc més gros. El boc es va mantenir ferm, amb el cap cot i les banyes en l'aire. L'ogre va topar amb les banyes del boc i va sortir volant no 1 metre ni 2, sinó que va arribar fins als núvols. I mentre pujava cel amunt, l'ogre es va fixar que el boc Gruny més gros era realment increïblement gros. Molt content i satisfet, el boc Gruny gros va travessar el pont al trot i es va reunir amb els altres. Plegats van gaudir d'aquella herba alta i verda i van descobrir que era més bona del que s'havien imaginat. Pel que fa a l'ogre, diuen que encara puja cel amunt. Esperem que li agradin les vistes. Però el millor de tot era que ara tothom podia travessar el pont sense que se'l mengessin. I això, no m'ho negareu pas, és un gran què.